Explica'm un conte. El salt, de Paola Rigiroli. Hi havia una vegada un grup de balenes, però n'hi havia una que se sentia diferent. I cada vegada que intentava allunyar-se del grup de balenes, se sentia sola, perduda. Tenia fred. Tenia molta por. Així que sempre acabava tornant al grup de balenes. Un dia, sense adonar-se'n, va seguir una llum que veia al capdamunt de la superfície i va allunyar-se del grup. Quan va ser allà dalt, va adonar-se'n que allà hi havia molta llum, que no tenia fred i que no se sentia sola. Aleshores, va imaginar-se, va somiar que podia volar i va reflexionar. Va reflexionar què havia de fer, no? I va pensar que... què faria? I va decidir. Va decidir atrevir-se, ser valenta i allunyar-se del grup de balenes. Així que va agafar impuls i a la una, a les dues, a les tres va saltar. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.